El so agut de la dolçaina convocant els veïns del carrer a la festa, a l'obada, a l'enramada, al repartiment de panoli, deia el mestre Felip Pedrell en el seu recull de cançons i tonades que va sentir a Tortosa, a les cases d'Alcanar i al Maestrat, remarcant alguns dels tocs populars de dolçaina. I l'escriptor tortosí Joan Moreira, al seu llibre del folklore tortosí, enalteix la figura de Pere Bonet, anomenat Polseguera, on el descriu com el gran home, taumaturg prodigiós, que al so del traninar de la seva dolçaina fa desaparèixer l'aliacrà i tots els fills de la tristesa. El geni portentós que té la virtut d'espargir arreu. I és que la dolçaina sempre ha anat lligada a la crida, a la celebració, a les festes dels carrers, dels barris. Com pot ser que un home en un tros de fusta sigui capaç de moure tot un poble i portar el contentament i l'alegria aventant penes i allunyant mals de caps? Se preguntaven abans. Però és que avui encara ens ho preguntem. I per això, avui hem volgut iniciar aquest acte amb un toc d'enramada i panoli. Perquè tot i que estem a l'acte de relleu de la capital de la cultura catalana, continuarem mostrant Tortosa al conjunt de territoris de parla catalana, fent valdre la nostra cultura, el nostre llegat històric i els elements patrimonials que conformen la nostra ciutat. Benvinguts, benvingudes. Esperem que gaudiu de la vetllada que tenim avui. Moltíssimes gràcies. També aprofito per agrair als artistes que han estat aquí en aquest escenari, que han sigut representants de la colla de jove dolçainers, als gaiters de l'Aguilot, als dolçainers Logolafre, als dolçainers de Ferreries, als grallers i tabalers de Jesús, als joglars d'Ebre i als lucifers per aquesta interpretació. Bona nit. La cultura és cultivar un pentagrama. I lliurar les històries del passat. La cultura assegura... Però posa tot cap per avall. És deixar créixer arrels. Per després podar-les. Tot fabricant amb elles unes ales. I així poder-nos enlairar. La cultura és un peix. Una manera de mirar. La cultura esculpeix idees i obre portes i finestres. Perquè puguem, de sobte, respirar. És allò que creix. I que corre per les venes! És allò que no s'atura. I que et porta pel camí del repensar. La cultura és capital. Per posar versos a la boca. Posar versos per pesar. La cultura és la flor. Que acaba sent primavera. La revolució que mai espera. És la fam que va endarrerida. La cultura és tot allò I acaba sent perpetrat. La cultura és la llavor Que tu acabes de plantar.
maig d'amor. Són certes les paraules que vam dir-nos, certa la primavera del teu cos i cert l'espill d'amor dels teus ulls negres. Suau plovia sobre el bosc tendríssim de pins i diminutes margarides. Sols el silenci, sols nosaltres sols. D'aquí a molts anys potser recordaràs que algú algun dia et va estimar moltíssim i et pujarà a la gola una dolçor, com una immensa mel, com una música, la mateixa dolçor que ara jo sento recordant-te en la meva soledat. Res no val tant com un instant d'amor. El poema Maig d'amor, que es pot llegir en el llibre Long Play per a una ànima trista, és una de les peces més populars de l'escriptor tortosí Gerard Vergés. Vergés va ser un poeta extrem i delicat, autor d'una obra que ens pot semblar escassa, però que ha de ser considerada d'entre les més sòlides i interessants de la lírica catalana de la segona meitat del segle XX. Amb la voluntat d'entrelligar generacions, avui hem sentit Vergés de la veu d'un dels seus deixebles, el també escriptor Manel Oller. I a més, ho han fet amb l'acompanyament de la música del compositor tortosí Felip Pedrell. La violoncel·lista Maria Rosa Pons ha adaptat i interpretat Cançó de l'Estel, de l'òpera Els Pirineus, una de les creacions culminants de Pedrell, caracteritzada pel sentit de monumentalitat. I és que l'any de la capitalitat també ha servit per donar visibilitat a grans mestres nascuts a Tortosa. I no podíem en aquest acte oblidar-nos de transmetre'ns la seva essència. Moltes gràcies per haver-ho transmès Manel Oller i Maria Rosa Pons. Moltes gràcies. Com deia, la capital de la cultura ha servit per posar en cartell grans noms de la cultura i la tradició tortosina. Uns noms que han compartit protagonisme amb els creadors i artistes actuals. Avui ens agradaria fer un petit reconeixement a diferents actors culturals de la ciutat, a persones que han fet de la seva passió la seva vida. Músics, pintors, escultors, poetes, mestres de mestres que han portat la identitat de Tortosa fora de la nostra ciutat. I per a reconèixer la trajectòria professional als mestres de mestres, demanaria que pugessin a l'escenari la il·lustríssima senyora Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa, i el regidor de Cultura, el senyor Enric Roig. Moltes gràcies. Les persones que pujaran a l'escenari en breu han fet de la cultura la seva vida. Són gent que deixa un llegat a la cultura de Tortosa des de diversos àmbits artístics. Gent en deixebles, en històries que parlen i parlaran d'ells durant molt de temps. Perquè els millors homenatges se fan quan se pot abraçar l'homenatjat. I abans de que les autoritats facin el lliurament de l'obsequi als homenatjats, deixeu-me explicar el significat de l'obsequi
que lliuraran a totes aquestes persones que rebran l'homenatge. Aquí la tenim. Esta peça és obra de l'artista Pilar Lanau i és la reinterpretació en cera i a escala real d'un dels més de 50 busts d'argila cuita descoberts l'any 1953 al jaciment arqueològic del Bordissal, a Camarles. Aquestes representen Demèter, deessa grega de l'agricultura i dels cereals. Afegeixo també que, quan a la peça de Pilar Lanau, se va produir l'any 2007, a propòsit de l'exposició Fronteres i Cruïlles, Patrimoni i Contemporaneïtat, una mostra que proposava reflexionar sobre la capacitat evocadora del patrimoni, on, a partir d'una selecció de peces de fons patrimonial de l'Ajuntament de Tortosa, historiadors i artistes entrecreuaven les seues mirades. I ara sí que passarem a nombrar totes aquestes persones que seran homenatjades avui aquí, però dir-vos que direm el seu nom, verem un vídeo on recollirem part de la seva trajectòria per a que els coneguéssim una mica millor i en acabar el vídeo sí que demanarem que les persones en qüestió pugen. I comencem així en senyor César Estrany i Gendre. Alguns mesos abans del 1976, el pintor tortosí César Estrany va proposar al poeta Salvador Espriu que comentés uns dibuixos que havia fet sobre personatges de l'època clàssica. En van fer un llibre. I allò no va quedar en una anècdota, perquè en l'obra d'Estrany la literatura i la pintura han confluït més d'una vegada. Ha il·lustrat poetes catalans, mallorquins i valencians i ha posat imatges als textos de l'escriptor rapitenc Sebastià Joan Arbó. Nascut a Tortosa el 1948, Estrany comença a pintar des de ben jove. Es va llicenciar en Filosofia i Lletres a Barcelona, uns estudis que el van dotar d'un pòsit cultural que s'ha fet notar durant tota la seva carrera pictòrica. S'ha fet notar en el costumbrisme dels camps d'arròs del Delta i l'Albufera, però també les pintures de les ciutats àrabs i les col·leccions de retrats. La seva obra s'ha exposat a Tortosa, a Barcelona, a Madrid, a Palma, a Múnich, a Stuttgart, a Buenos Aires i als Emirats. I fa uns mesos, en el marc de la capital de la cultura catalana, hem pogut veure de ben prop alguns dels seus quadres sobre Tortosa. Endavant, senyor César Estrany, li farà entrega dels obsequis. I ara és el torn de la senyora Cinta Sabater i Querol. Fort l'aplaudiment. De primer va ser el funk. Més tard, la llum harmònica dels cossos, va escriure el poeta tortosí Gerard Vergés. L'escultora Cinta Sabater, que n'era amiga i admiradora, s'ho va prendre al peu de la lletra. Per això, entre gúbies, espàtules i fangs, ha modelat espatlles, cossos en moviment i maternitats de volums harmònics i arrodonits. Nascuda el 1946, es va formar a l'Escola d'Art de Tortosa a principis dels anys 60 al costat d'altres joves artistes com Ferran Chavarria, Manuel Escurriola, Lluís Montagut, Jaume Rocamora i Ferran Vilàs. Va ampliar els estudis a l'Escola Superior d'Art i Disseny Llotja de Barcelona. La seva carrera artística no es pot dissociar de l'activitat com a professora de dibuix, escultura, pintura i música. Primer a Santa Coloma de Gramenet i més tard a Amposta i a Tortosa. Cinta Sabater és una dona talentosa i discreta que a través de l'escultura, però també del dibuix, ha sabut representar, com ningú, l'essència de les dones fortes i rotundes.
Moltes gràcies. I ara és el torn del senyor Jaume Rocamora i Cardona. L'estil del pintor Jaume Rocamora ha evolucionat des del tractament acadèmic dels paisatges del principi de la seva carrera fins a una pintura més geomètrica. Avui, la superposició de línies i les construccions geomètriques són indissociables de l'obra d'aquest pintor i gravador tortosí nascut el 1946. Rocamora va estudiar a l'Escola d'Art de Tortosa, on va entrar en contacte amb companys com Joan Antoni Martínez, Cinta Sabater, Ferran Vilàs, Lluís Montagut, Agustí Forner i Ferran Chavarria, amb qui va compartir les primeres il·lusions artístiques i culturals. Va continuar els estudis al Cercle Artístic de Sant Lluc, de Barcelona, tot i que la seva formació és en bona part autodidacta. Pinta, treballa, retalla i encola materials per formar quadres i estructures amb relleus. Sempre amb predomini de la línia i el pla, tot i que a partir dels anys 90 potencia el color de la seva obra. El seu univers artístic l'ha completat amb constants viatges i exposicions arreu del continent europeu. Moltes gràcies. I anem ara amb el senyor Joan Panisello i Chavarria. El ceramista Joan Panisello és incansable. Els darrers 60 anys ha elaborat més de 10.000 peces i ha participat en més de 300 exposicions que s'han pogut veure en museus, fundacions, fons d'art i col·leccions públiques d'arreu del món. Nascut a Jesús l'any 1944, va començar a experimentar amb els fangs a la casa de pagès. Les peces les coïa al forn de la pastisseria de la mare. Es va formar a les escoles d'art de Tortosa i Tarragona i l'any 1975 va obtenir el títol de graduat en Arts Aplicades i Oficis Artístics en l'especialitat de ceràmica a l'Escola Superior d'Art i Disseny Llotja de Barcelona. Avui Panisello està considerat un dels ceramistes més destacats de la seva generació, tant per l'originalitat de les formes com per la variadíssima coloració de les peces. És membre de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica des del 2013. L'any 1991 va rebre el títol de Tortosí de l'any i justament aquesta setmana la Generalitat li ha concedit la Creu de Sant Jordi, la màxima distinció institucional al nostre país. És ara el moment del senyor Rosén Aimí i Escolà. Quan de menut en la representació de la Passió de Jesucrist a la Palma d'Ebre sonava el preludi en mi bemoll menor de Johann Sebastian Bach, Rosén Aimí quedava bocabadat. Ja s'intuïa que la música marcaria el seu camí. Nascut el 1940 a la Ribera d'Ebre, ha estat compositor, professor, organista i director de corals. El 1952 va començar a estudiar al Seminari de Tortosa. A partir del 1965 i durant 5 anys es va traslladar a Roma per estudiar a l'Institut Pontifici de Música Sacra. Tenia professors de gran talla i va ser el lloc ideal per perfeccionar els seus estudis musicals. En va tornar el 1970.
Va ser organista de la Catedral de Tortosa al llarg d'una dècada i professor del Conservatori de Tortosa des de la seva creació. Un conservatori que amb els anys ha crescut i ha donat els seus fruits. Ha dotat el territori de grans músics que han estat capaços de crear i formar l'Orquestra de Cambra de Tortosa i l'Orquestra Simfònica de les Terres de l'Ebre. El 2007, l'Ajuntament de Tortosa li va fer entrega de la Medalla de Plata de la ciutat. Moltes gràcies i passem ara a la senyora Ana Maria Bel i Curto. La gent us necessitarà després d'aquesta crisi. Produïu una vacuna contra el virus de l'ànima. Vosaltres sabeu com fer ballar la gent, proclamava Algis Raftis, president del Consell Internacional de la Dansa, en el manifest d'enguany del 21 d'abril, Dia Internacional de la Dansa. A la nostra ciutat, si algú ha sabut fer ballar la gent, és Ana Maria Bel. Nascuda el 1938 a Sant Josep de la Muntanya, en plena Guerra Civil, ha estat una dona forta i d'idees clares. Quan la societat donava prioritat a altres professions o simplement escapçava les il·lusions de les dones que volien fer carrera artística, ella ho va tenir clar. Volia fer dansa. Als 16 anys va marxar a estudiar dansa a Barcelona i es va formar com a ballarina al Gran Teatre del Liceu. El 1957 va tornar a Tortosa per obrir la seva primera escola de dansa. No va ser gens fàcil, però allò li va proporcionar de tot: il·lusions i èxit, i també algun mal de cap. Però sobretot li va oferir un món obert que cercava la bellesa a través de la música i el moviment. Moltes gràcies. És el torn ara del senyor Ramon Balaguer i Jarque. Puntejada, volta al revés, passeillo o valser. Aquestes són algunes de les paraules que tantes vegades ha utilitzat Ramon Balaguer per transmetre i ensenyar la jota tortosina a les noves generacions. Nascut el 1937 i criat al barri de Santa Clara, Balaguer i una colla d'amics van decidir crear el grup tortosí de danses folclòriques, amb la idea de mantenir els passos de ball autòctons que es perdien a mesura que la gent es feia gran i la societat canviava. Durant més de 50 anys ha format balladors, ha recopilat vestuaris, ha investigat i documentat balls i músiques en una creuada personal de la que ha fet partícip a tota la seva família. El seu llegat com a ballador i coreògraf combina el respecte per la tradició amb la intuïció del ballador que improvisa. Va recuperar el ball del fandango de Tortosa i també la coreografia de la Gran Jota de Moreira, on va incloure totes les antigues mudances de Tortosa i la Ribera. Mestre de mestres, el seu esforç ha estat clau en la transmissió dels passos d'aquells balladors desconeguts de jota al carrer. Avui, les noves generacions mantenen el seu llegat més viu que mai.
Moltes gràcies. Anem ara amb el senyor Jordi Angelats i Ballonga. A meitat del segle XIX, el músic Josep Anselm Clavé va impulsar un moviment coral entre la classe obrera per tal de fomentar la cultura en les capes treballadores de la societat civil catalana a través del cant. Un moviment que avui encara és viu i que a la nostra ciutat va arribar als anys 30 del segle passat de la mà de la família Angelats, amb la fundació de la coral Cantaires de l'Ebre Delta. Avui el dinamitzador cultural Jordi Angelats és l'hereu de tot aquell llegat. Una persona clau per la represa de l'activitat cultural a la nostra ciutat un cop superada la postguerra. Perquè de la coral Cantaires de l'Ebre Delta en van sorgir altres seccions. El foment de la sardana, el grup de danses folclòriques que va permetre fer lluir la jota tortosina i el bàsquet Cantaires. Un club esportiu que el 1985 va tocar el cel en l'èlit estatal del bàsquet femení. Va aconseguir un triplet, la Lliga Femenina, la Copa de la Reina i la Lliga Catalana. A través de l'esport, la dansa i la música, Jordi Angelats ha portat el nom de la nostra ciutat arreu del món. Molt bé, fem la foto amb el senyor Angelats. Moltes gràcies. I ara és el moment del senyor Roberto Escoda i Valldepérez. El paisatge del Delta, la seva gent, els arrossars i els camps de secà del Baix Ebre, el Montsià i Mallorca són el centre de l'obra pictòrica de Roberto Escoda. Les oliveres són el tema més recurrent en la producció d'aquest creador. Uns arbres que ens parlen del territori i paisatge, de costums, de rostres, de somnis i enyors, de records, a mig camí entre la figuració i la reflexió formal. Aquest pintor, dibuixant i gravador, nascut a Tortosa el 1927, ha treballat les tècniques de la cera, l'oli, el dibuix amb tinta o llapis i els gravats a punta seca i aiguafort. Va estudiar a la seva ciutat natal i va ampliar els estudis a l'Escola d'Arts Aplicades i Oficis Artístics i a l'actual Facultat de Belles Arts de Barcelona. Ha participat en nombroses exposicions individuals i de grup al llarg i ample del nostre país. Ha exercit com a catedràtic de dibuix a l'Institut de Batxillerat de Tortosa i ha estat director i professor de l'Escola d'Arts i Oficis Artístics de la nostra ciutat.
Dir que no ens ha pogut, lamentablement no ens ha pogut acompanyar de manera presencial el senyor Roberto Escoda, però representants dels seus fills pugen a recollir l'obsequi. Moltes gràcies. I afegir també que excusem l'absència de la senyora Zoraida Burgos i Mateu, que també ha estat homenatjada, però fem extensible aquest homenatge i anem a veure també el seu vídeo. A la meva vida m'agraden les coses senzilles, sense ornamentacions, diu la poeta Zoraida Burgos. Nascuda a Tortosa el 1933, és una autora sòlida que modula la llengua des del sincretisme i la concentració del missatge. Una austeritat i discreció literària que ho amara tot. Lectora impenitent, políglota, grafòloga, restauradora, viatgera incansable. Una veu literària de gran importància. Al costat d'escriptors com Jesús Massip, Manuel Pérez Bonfill i Gerard Vergés, va ser la única veu femenina de la literatura de les Terres de l'Ebre a la postguerra i la dictadura. I justament al costat d'aquests intel·lectuals va viure la lluita antifranquista, temps de censura i textos clandestins, de presons i llibertats escapçades. Ha guanyat el Premi de la Crítica de Poesia Catalana, el Premi Ciutat de Tarragona de novel·la Pini Soler i el Premi Màrius Torres. El seu llegat literari està ordit de poesia social, però de temes com l'amor, el paisatge i els viatges. Esperem que li arribi aquest aplaudiment. I ara, per favor, tots els homenatjats demanarem que si us podeu posar en esta línia per a fer una foto grupal, per favor, vos podeu anar apropant en esta primera línia i farem una foto per a recordar aquest moment. En esta distància, hem de fer cas dels fotògrafs, sí? Venim en esta línia aproximadament, una miqueta més a prop. Perfecte. I la resta, si us voleu sumar en este costat també. Molt bé, companys, ho tenim, sí, fotògrafs. Doncs moltíssimes gràcies. Podeu tornar als vostres puestos, molt agraïts de la vostra presència, de que ens hagueu acompanyat avui. De veritat que ha estat un plaer també poder-nos deleitar en totes aquestes trajectòries professionals, en totes aquestes històries que parlen de persones, d'artistes, gent, al final, com dèiem abans, que ha fet de la seva vida, ha entregat a la passió que els feia vibrar i que els movia. Que servisquen estos aplaudiments per agrair-vos i per a manifestar-vos el nostre reconeixement. Una cosa està clara i no tinc cap mena de dubte, i és que sense vosaltres la cultura tortosina no hagués sigut la mateixa. Molt bé, i arribats a aquest punt, continuem d'acte
amb una jota de la mà de Quico el Celio. Si fort l'aplaudiment, s'acomiaden. Moltes gràcies a tots. Com dia, continuem en una jota de la mà de Quico el Celio, el noi i el mot de Ferreries. Un viatge pels territoris de parla catalana on es canta i balla la jota, passant per Mallorca, València, el Matarranya i les Terres de l'Ebre. Qui sap d'on ve la jota? Si puja o baixa pel riu, si arriba del mar o si la canta un moro. Ara sentirem una cançó que, com diuen els quicos, reclama la mediterraneïtat d'aquest cant tan arrelat a la cruïlla dels països catalans. Que tinguin un bon viatge amb aquesta jota viatgera. Lliureu-mos dels aiguats fieros, Mare de Déu de la cinta. Lliureu-mos dels aiguats fieros, de pedregades barrancs, de llops i matriculeros, de pedregades barrancs, de llops i matriculeros. S'enamora no es cansa, si viu en l'opinió que després d'una maror sol venir una bonança, sol venir una bonança. Qui s'enamora no es cansa. Que si voles, i eres més bonica que totes les dones. Eres perdiueta que voles i piques, i eres més bonica que totes les xiques. Et vull, i et voldré, perquè eres bonica i amb tu em casaré. I et vull, i et voldré, perquè eres bonica i amb tu em casaré. Si em poso a cantar cançons, t'encantaré més de 1000, que les porto a la butxaca lligadetes en un fil, que les porto a la butxaca lligadetes en un fil, amb bustera i batxillera i portadora de noves. Si no et movies de casa, no sabries tantes coses. La JB de València, segons la història diria, a Catalunya i Mallorca i Aragó va arribar un dia, però a les Terres de l'Ebre li van posar l'alegria. Com a flor de primavera, de colors la terra escampa. Com a flor de primavera,
i per tot arreu se canta esta jota viatgera. I per tot arreu se canta esta jota viatgera. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo, agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo, agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. Moltes gràcies a Quico, el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries per la seva interpretació i moltes gràcies Carme Balaguer i Josep Garcia de l'Oplanter per haver-nos ofert esta posada en escena tan acurada, no només en lo ball, sinó també en la roba. Per què? Porten un abillament que ha volgut recrear amb rigor les robes tradicionals. Per a ella, faldilles llargues, arracades de pagesa, gipó negre amb mànigues llargues, mocador a les espatlles i amb un pentinat amb saragatona. Ell, mocador al cap, nuat sobre el pols esquerre amb nus de carxofa, calça curta, faixa negra, camisa blanca i espardenyes de vetes negres fetes a mà, amb sola de cànem i lligades quasi sota el turmell. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Forros aplaudiments, moltes gràcies. I en este moment de l'acte, en esta dolçor que ens ha deixat la Jota i en este regús, donem pas al moment del relleu de la capitalitat cultural. I per a fer-ho, demanem que pugen a l'escenari la il·lustríssima senyora Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa, el senyor Enric Roig, regidor de Cultura, l'il·lustríssim senyor Marc Castells, alcalde d'Igualada, i el senyor Xavier Tudela, president de l'Organització Capital de la Cultura Catalana. Moltes gràcies. Senyor Enric Roig, si vol començar els parlaments, per favor. Il·lustríssima senyora Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa, il·lustríssim senyor Marc Castells, alcalde d'Igualada, senyor Xavier Tudela, president de la Capital de la Cultura Catalana, corporació municipal, regidores, regidors, autoritats, membres de la comissió organitzadora del Consell Assessor i grups de treball, representants d'entitats, institucions i associacions de la nostra ciutat, senyores i senyors que esteu a la sala, tortosins i tortosines que ens seguiu per les xarxes des de casa, molt bona tarda a totes i a tots. Ens trobem avui aquí al Teatre Auditori Felip Pedrell en la cloenda d'aquest gran projecte de ciutat que és Tortosa, capital de la cultura catalana 2021, per donar-li el relleu justament a la ciutat d'Igualada. Fa un any ens preguntàvem com tiraríem endavant i com viuríem la capitalitat cultural de la ciutat en un moment d'incertesa total i de restriccions degut a la pandèmia del Covid. Avui puc i vull afirmar que Tortosa ha viscut intensament la capital de la cultura catalana, perquè hem fet una aposta molt forta perquè la cultura sigui el motor indiscutible de la recuperació social i econòmica de la ciutat. El passat febrer inauguràvem la capital de la cultura catalana de Tortosa 2021 amb tota la il·lusió i les ganes per posar en valor el nostre patrimoni i costums i les dones i homes que han universalitzat la nostra cultura sota el concepte la cultura que vivim. I ho hem fet apostant per reconèixer la feina dels nostres creadors que porten el nom de Tortosa i de l'Ebre arreu del món i dels més joves, el nostre futur. Tortosa i els tortosins així ho hem entès i així ho hem fet nostre i hem volgut participar i compartir la cultura que vivim aconseguint plenament els 4 objectius que definien i que preteníem amb la capital de la cultura catalana de Tortosa. En primer lloc, hem posat de relleu i hem donat a conèixer allò que tenim, els trets que ens identifiquen i que formen part de la cultura de Tortosa. Ho hem estat veient en aquest acte, en el que ens han rebut els gegants de Tortosa i els gegants de Catalunya. No oblidem que som 33a ciutat gegantera de Catalunya. Hem escoltat el toc de la dolçaina i del tabal, hem escoltat Pedrell, hem escoltat Moreira, hem vist ballar la jota, hem recordat Vergés. Hem posat en valor el nostre talent, tortosí i ebrenc, demostrant l'enorme potencial que tenim a casa nostra, creant noves produccions, nous projectes i reivindicant les nostres arrels i la nostra cultura arreu del món.
I per això avui hem fet un reconeixement als grans mestres de mestres de la cultura a Tortosa. Gràcies a tots vosaltres, moltes gràcies. Hem apropat a la ciutadania el concepte de cultura amb una mirada àmplia, dinàmica i propera. Esta cultura que vivim dia a dia en els actes més quotidians, perquè tot és cultura, tot fa cultura i hem volgut arribar a tothom. Hem donat a conèixer Tortosa i l'hem posat en l'epicentre de la cultura tant a nivell territorial, compartint experiència amb altres ciutats, com a la seu de trobades, congressos i altres esdeveniments de moltes i grans institucions del país. La Capitalitat de Cultura i l'acompliment dels seus objectius han reafirmat el potencial i el paper que té la cultura com a motor generador de sinergies capaç de transformar i generar noves vides. Vam aprendre-ho en plena pandèmia, al 2020, quan vam posar i apostar pels actes culturals com elements dinamitzadors i de reactivació per sortir de la nova crisi. I en este 2021 ho hem refermat amb escreix, demostrant que la cultura és segura amb els centenars d'actes i activitats que hem organitzat durant tot l'any. Com a regidor de Cultura em sento molt orgullós d'haver pogut ser part activa d'aquest projecte i per això vull donar les gràcies a molta gent, a la comissió organitzadora, al comitè d'expertesa, als grups de treball, per fer-ho possible, gràcies també als regidors de Cultura que m'han precedit, Ximo Martorell i Dolors Queralt. Gràcies també a les entitats i associacions de la ciutat per la vostra implicació i participació. Moltes gràcies també a l'organització de l'Ajuntament i als seus serveis municipals, al personal del Departament de Cultura i de Premsa i Difusió, a totes i a tots els treballadors i treballadores que han treballat molt dur durant tot l'any per tirar endavant aquest esdeveniment amb la implicació de totes les àrees municipals. I entre tots, ells i elles, vull fer un especial agraïment a dues persones, m'ho permetran i m'ho vull permetre, sense les quals això no s'ha estat possible. I ho dic així, ningú és imprescindible, però no s'ha estat possible, que són el comissionat de la Capital de la Cultura Catalana de Tortosa, Marc Ballester, i la cap del Departament de Cultura, María José Lorenzo. Per a tots i totes ells us demano un fort aplaudiment. I també vull donar gràcies a tota la ciutadania per la magnífica resposta i acollida que ha tingut a totes les activitats i actes programats. Gràcies per viure intensament la capital de la cultura catalana. Al llarg d'aquest any hem posat en valor els aspectes més importants de la nostra cultura, perquè la cultura és paraula, la cultura és treball, la cultura és festa, la cultura és menjar, la cultura és creença, la cultura és expressió artística, la cultura és expressió corporal i musical, la cultura és habitar la ciutat i el medi. Estos han estat els 8 grans eixos que han definit i mostrat en aquesta cultura que vivim. Sota aquests eixos hem produït espectacles i projectes propis, amb els que hem donat a conèixer la nostra forma de ser, les nostres maneres d'entendre la cultura, les nostres tradicions, les nostres arrels i la nostra avantguarda, importantíssim. Hem fet projectes llavor, creats a partir de la capital gràcies a la voluntat i interès de joves creadors i associacions que han vist en la capitalitat l'oportunitat de mostrar el potencial que tenim i que tindran continuïtat. Aquest any que ve, sense anar més lluny, tenim la celebració de l'any Pedrell, el 750 aniversari dels llibres dels costums, la medalla de Jimeno, obrirem l'espai Cota Zero, entre altres. I com diu sempre Xavier Tudela, Tortosa sempre serà per sempre capital de la cultura catalana. I l'any que ve continuarem treballant i vivint intensament la nostra cultura. Projectes transversals i territorials perquè la capital no s'ha quedat a Tortosa, ha volgut ser present en altres poblacions que han integrat Tortosa en les seves programacions compartint capitalitat cultural. Projectes solidaris perquè la cultura és una potent eina que ha de servir per arribar a tothom. Els col·loquis de la capital, recordant Despuig, han estat els espais on poder parlar, divulgar i reflexionar sobre la cultura que vivim i proposar què esperem del fet cultural més enllà del 2021. Vull agrair al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i a la Diputació de Tarragona i a totes aquelles institucions i empreses que ens han donat el seu suport per poder desenvolupar aquests projectes, així com a les entitats que han col·laborat desenvolupant les seves activitats sota aquest plug tan gran que ha estat la capital de la cultura catalana. I també vull agrair als mitjans de comunicació, ràdio, televisió, premsa escrita i mitjans digitals, que hagin estat la veu i l'antena de la capital de la cultura catalana a Tortosa. Ara fa un any vam rebre el relleu del Vendrell, em sembla que és demà, 19 farà un any.
Ho recollíem conscients de l'oportunitat que suposava per a la ciutat de Tortosa amb el clar objectiu de contribuir a ampliar la difusió i l'ús i el prestigi social de la cultura. I crec sincerament que ho hem aprofitat, i molt. Hem aprofitat aquesta gran oportunitat. Ara és el moment de donar el relleu de la capital a la ciutat d'Igualada, nascuda de la mil·lenària Aqualata. Després l'alcaldessa farà el testimoni, i passarà el testimoni a l'alcalde. Alcalde, regidor, us desitgem tot el millor per a Igualada i per a la capital de la cultura catalana i per a Catalunya. Sabeu que ens teniu al vostre costat. Per acabar, us encoratjo a totes i a tots a seguir treballant per la cultura, perquè la cultura ens empodera, la cultura ens dona identitat, ens enriqueix com a societat i ens agermana, i sense dubte és l'essència d'una ciutat i d'un territori. I acabo amb el darrer vers de Tortosa, himne de la capital de la cultura catalana, que després tornarem a escoltar, i que resumeix, penso, que tot el que hem fet i queda per fer. I diu: enmig de gens i terres unides pel parlar, hi ha molt per caminar. Moltes gràcies a totes i a tots. És el torn ara del senyor Xavier Tudela. Bon vespre a tothom. Alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, regidor de Cultura, Enric Roig, Marc Castells, alcalde d'Igualada, resta d'autoritats, senyores i senyors. Quan es clou una capital de la cultura catalana, és moment de recordar allò que s'ha viscut i de fer balanç de la capitalitat, una capitalitat cultural excepcional, la de Tortosa, desenvolupada en un moment excepcional de la nostra mil·lenària història. Des de l'Organització Capital de la Cultura Catalana fem un balanç molt positiu de Tortosa 2021, tant per la qualitat dels molts actes realitzats com per la implicació ciutadana i l'assistència a aquests actes. A l'hora de fer balanç de l'exitosa capital de la cultura catalana Tortosa 2021, és impossible citar tothom a qui és degut aquest èxit, però sí voldria exemplaritzar-lo en 3 àmbits. En primer lloc, a Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa. Una capital de la cultura catalana és, en primer lloc, un projecte cultural, però no només és un projecte cultural, és també un projecte de ciutat i de país, de suma, de cohesió, d'integració, i és per això que la primera persona qui ho ha d'impulsar, com així ha estat, és la persona que té la màxima responsabilitat de la ciutat a qui s'atorga una capitalitat cultural. En segon lloc, el regidor de Cultura, Enric Roig, i el seu equip, que han portat amb èxit el dia a dia de la capitalitat cultural, cosa no sempre fàcil. I, en tercer lloc, a tots els ciutadans i ciutadanes de Tortosa que s'han implicat en la capital de la cultura catalana. Moltes gràcies a tots. A partir d'avui, Tortosa inscriu amb lletres d'or el seu nom a la llista de ciutats de l'àmbit lingüístic català que han desenvolupat una capital de la cultura catalana i que són, venint ja de lluny des de l'any 2004, Banyoles, Esparreguera, Amposta, Lleida, Perpinyà, Figueres, Badalona, Escaldes-Engordany, Principat d'Andorra, Tarragona, Ripoll, Barcelona, Vilafranca del Penedès, Vic, Reus, Manresa, Cervera, el Vendrell l'any passat, enguany Tortosa, l'any vinent Igualada. Permeteu-me fer una petita parada en la lectura de la relació de ciutats que han estat capital de la cultura, o que ho seran, per mostrar el nostre agraïment i reconeixement a Marc Castells i al seu equip per l'excel·lent preparació de la seva capital de la cultura catalana que començaran d'aquí poc l'any vinent. Després d'Igualada, Marc, vindrà Lloret de Mar i després el 2024 Sabadell. Tortosa 2021 està exhaurint els darrers dies com a capital de la cultura catalana en exercici, quan el proper 1 de gener Igualada 2022 assumeixi la capitalitat de la cultura catalana
Tortosa es convertirà en capital cultural per sempre. Enric, com tu molt bé avançaves. Més i continuarà fent de la cultura, n'estem segurs, un element central de la vostra identitat col·lectiva. Moltes felicitats per la vostra exitosa capital de la cultura catalana, Tortosa 2021. Molta sort en el futur i, per què no dir-ho, visca Tortosa! És ara el torn del senyor Marc Castells. Molt bon vespre, moltes gràcies, estimada i admirada alcaldessa, senyor regidor de Cultura, moltes gràcies per la vostra invitació, no cal dir-ho al senyor Xavier Tudela, excel·lentíssim i reverendíssim senyor bisbe, excel·lentíssim i estimat amic també Ferran Bel, exalcalde, també que ens acompanya, senyor Curto, també el delegat del govern, moltes gràcies, i sobretot a tots els tortosins i tortosines que avui sou aquí amb aquesta cloenda d'una capitalitat que heu exercit d'una manera, jo penso, admirable. I, de fet, jo que he anat seguint a través de les xarxes tots els actes que fèieu, totes les activitats, doncs nosaltres hem pogut preparar una bona capitalitat cultural gràcies al vostre mestratge. I, per tant, us vull agrair en nom d'Igualada també la feina que heu fet perquè ens ha servit per preparar-nos molt intensament també per entomar aquest repte tan important. I avui heu fet una cosa molt important, un acte magnífic. Tenim tots aquests homes i dones que han treballat per la cultura de Tortosa, els heu homenatjat. Moltes vegades no ens agraïm les coses i penso que una ciutat fa bé les coses quan homenatja a la gent que ha treballat per la seva ciutat i pels seus ciutadans, en el fons per la societat. Vosaltres, els que sou aquí, homes i dones tortosins, que avui us han homenatjat, no heu treballat només per Tortosa, heu treballat per la cultura, que és treballar pel món i treballar per fer millor una societat. I per tant heu treballat també pel nostre país, jo també, en nom d'Igualada, us vull donar les gràcies perquè fent forta Tortosa heu fet forta també Catalunya, que és el nostre país. I acabo dient-vos que són moments complicats, no cal dir-ho, no? Nosaltres tenim una frase que ens estimula a pensar que hem de fer front a totes les adversitats amb coratge i també amb optimisme. Nosaltres hem dit que contra la Covid, cultura. I això és el que hem de fer. Contra la Covid, cultura. La cultura ens fa més forts, la cultura ens fa dignes, la cultura ens fa lliures i la cultura ens fa ser millors. Moltes gràcies, enhorabona a Tortosa. I és ara el moment de fer realment el relleu propi de la capitalitat. Escoltem les paraules de la senyora alcaldessa Meritxell Roger i posteriorment farem ja el relleu. Gràcies, Javi. President de l'Organització de Capital de la Cultura Catalana, senyor Tudela, alcalde amic d'Igualada, gràcies per estar avui aquí. Regidor de Cultura, Enric Roig, reverendíssim senyor bisbe, delegat del govern, exalcaldes, directora dels serveis territorials de cultura, companys i companyes regidors, directors de serveis territorials, artistes, representants de la cultura tortosina i ebrenca, i senyores i senyors, i tots els que avui ens esteu acompanyant i també seguint a través de les diferents xarxes per tal de poder-nos acompanyar en esta cloenda de l'any que hem estat capital de la cultura catalana. Acaba un any, l'any marcat per la pandèmia, però un any on a Tortosa la cultura no s'ha aturat, adaptant-nos a les circumstàncies per tal de mostrar-reu qui som i quina és la cultura tortosina. Fa quasi un any, des d'este mateix escenari, iniciàvem l'any de la capital de la cultura catalana 2021 i ja dèiem que aquesta celebració ens havia de permetre conèixer una mica més la nostra cultura, la cultura de Tortosa, perquè coneixent la nostra cultura és la millor manera d'estimar-la. I un any després, la cultura de Tortosa és més estimada que abans perquè l'hem pogut donar a conèixer, l'hem posat al primer pla, li hem donat el gran altaveu per tal de fer-la ressonar. Hem apostat de manera clara, especialment per donar protagonisme als creadors i a tots els autors locals, en una programació que també ha obert les portes a gent de fora, a propostes que s'han enriquit des d'altres punts del nostre país, amb uns actes que ens han permès recordar els grans noms de la nostra història recent i també escoltar les veus que s'obren pas amb el món de la cultura i de la creació. No ens hem arronsat als entrebancs que ens ha posat la maleïda pandèmia i que tant ha alterat les nostres vides i que encara ho fa. Ens hi hem sobrepassat, hem estirat la corda perquè la cultura no quedés enrere. Tot al contrari, ens hem mantingut ferms al costat per fer possible que seguís sent el referent que és.
sempre complint amb les mesures vigents, amb la prevenció i amb la seguretat de totes les persones com a premisses, però sense abandonar la idea principal, que la cultura és indestriable de la nostra societat i no pot quedar en un segon pla esperant temps millors. En aquest recorregut i amb un objectiu hem anat de la mà del món de la cultura tortosina i ebrenca, veritables protagonistes, motor de la nostra activitat, creativitat i cultura. Vull agrair, per tant, a tots els grups, a totes les companyies, a tots els artistes, a tots els músics, a tots els intèrprets, que en definitiva a tots els representants de la cultura de Tortosa per haver fet gran esta capital cultural. Hem volgut que la capital fos de tots i de totes i, per tant, gràcies a totes les persones que s'han implicat amb el comitè organitzador, amb el comitè d'expertesa per tal de contribuir a crear les propostes que ens heu fet arribar i que han fet més gran i més rica la nostra capital. Evidentment, també un agraïment especial a l'equip de cultura, amb el regidor Enric Roig al seu capdavant, amb Maria José, la cap de l'àrea, i també amb Marc, el comissionat, i a tot l'equip de persones que estan al departament, també als tècnics, als conserges, a tota la gent que no es veu però que està allà i que són indispensables per tal que tot surti com ha de sortir. Un agraïment als que van posar les primeres pedres d'aquest camí i que l'han continuat fins que fos una realitat, a l'exalcalde Ferran Bel i als anteriors regidors de Cultura, a Dolors Queralt i a Ximo Martorell. Tots plegats han creat aquesta sinergia que ens ha permès innovar en alguns àmbits, generar noves propostes que han servit per eixamplar encara més el nostre ventall cultural. La capital de la cultura catalana de Tortosa ens ha permès refermar el nostre talent i a la vegada també obrir noves finestres en alguns camps creatius en els quals hem escrit la primera pàgina d'un relat que té capacitat i ganes de poder dir moltes coses els propers anys. I una mostra n'és el pressupost de cultura per al 2022, que reforma el compromís del govern municipal amb la cultura. Hem tingut l'oportunitat de retrobar-nos amb noms importants de la nostra cultura, com Felip Pedrell, com Àngel Guimerà amb la reestrena de Terra Baixa, com el mestre Moreira amb l'Oventall, com els enyorats Gerard Vergés, Manuel Pérez Bonfill, Ricard Salvat, Jesús Massip, a qui el setembre d'enguany malauradament vam dir adeu. També hem dit adeu a un altre nom, referent en aquest cas de l'art, Miquel Patón, o a Tomàs Colomer, a Maso, l'estimat Maso, el membre més veterà de la banda de música, entitat que és una vegada i una altra referent cultural de la nostra ciutat. Però també hem tingut molt bones notícies, algunes molt bones, com per exemple la concessió de la Creu de Sant Jordi al ceramista Joan Panisello, un reconeixement de país que fa justícia a una trajectòria que ha obert fronteres i que ha portat aquest art a llocs inexplorables. Del tot merescut, amic Joan. I aprofito també per felicitar-te a tu i a la resta dels il·lustres representants del món de la cultura tortosina que avui han volgut fer un reconeixement especial, un reconeixement de la ciutat en atenció als vostres mèrits i a tots els anys que heu fet de feina i de creació. Gràcies a Ana Maria Bel, Zoraida Burgos, Roberto Escoda, Rosena Aimí, Ramon Balaguer, Cinta Sabater, Jordi Angelach, Jaume Rocamora, Joan Panisello i César Estrany. Vosaltres sou part d'este riu mític i remorós que deia Gerard Vergés, que esdevé la cultura de Tortosa i que ens amara amb la seva abundància. La vostra petjada fa més gran la ciutat. Gràcies, per tant, a tots vosaltres. Els amics... Els amics d'Igualada, als quals avui us passem el relleu, gràcies alcalde Marc Castells, gràcies regidor per acompanyar-nos, avui us lliurem el testimoni que us converteix des d'ara en capital de la cultura catalana 2022. Nosaltres l'hem custodiat ben orgullosos, un sentiment que ens ha ajudat a tirar endavant per afrontar les dificultats que han anat sorgint pel camí. A partir d'ara, el protagonisme és vostre per tal d'explicar a la resta del país què és Igualada, quins són els vostres referents, què fa gran el vostre municipi i la vostra gent. Per tant, us desitjo tots els èxits, tots els encerts, perquè ho seran, i no només de la vostra vila, sinó del conjunt del nostre país. Gràcies també a Xavier Tudela, a tota l'organització de la capital de la cultura catalana per haver confiat en Tortosa i també al govern de la Generalitat i també a la Diputació de Tarragona que ens ha donat tot el suport. Gràcies a tots, en definitiva, per haver-nos ajudat en aquest camí, per donar a conèixer qui som i què som. Esta cultura que tots els tortosins i tortosines vivim des de menuts, amb les tradicions, amb la gastronomia, amb el nostre paisatge, amb el patrimoni, amb la imatgeria. Esta imatgeria que també ens acompanya avui a la cloenda i que enguany ha tingut un protagonisme majúscul amb el bateig dels dos nous gegantons i la celebració de la ciutat gegantera de Catalunya i avui ens acompanya a l'entrada del nostre auditori Felip Pedrell, els gegants i la cucafera. Com explica l'himne de Tortosa, himne de la capital de la cultura catalana, creat per enguany, obra d'Artur Galla, tothom que habita esta terra agraeix la seva sort i nosaltres l'hem d'agrair constantment. La sort de viure en esta terra, de pertànyer a esta cultura. Avui cloem l'any de la capital cultural de Tortosa, però la cultura tortosina segueix endavant i ens necessita a tots, al seu costat,
Acompanyem-la demà i sempre. Visca la cultura tortosina. Moltes gràcies per aquest any de cultura. Molt agraïts per aquestes paraules, senyora alcaldessa Meritxell Roger. I ara sí, anem a materialitzar la sessió d'este testimoni que cedim a la ciutat d'Igualada. Ens fan una foto per a immortalitzar el moment. Fantàstic este moment de col·laboració i d'unitat també en esta capitalitat cultural. Molt agraïts, podeu retornar als vostres seients. M'han obligat a deixar la meua terra petita, lo lloc on me vaig fer gran, on vaig començar a estimar sense haver pogut triar. Ho he hagut d'abandonar i anar més enllà del mar, a una terra tan llunyana. Se'm fa difícil parlar, començar-ho tot de nou, tindre treball i una casa, sentir-me d'esta ciutat. Ara torno a ser estranger, de l'altra banda del mar em cantaran les sirenes, on estaran els amics. Quan escolto esta cançó me'n recordo d'aquell hort, al costat la Casa Blanca, sota la figuera verda, sota la figuera verda, reposava el meu treball, mentre la Sénia voltava, música d'aigua i de fang. Ai, adeu meu estimada, miro aquells estels del cel i em pregunto quin serà lo que tu estaràs mirant. I em pregunto quin serà lo que tu estaràs mirant de l'altra banda del mar, l'altra banda del meu cor. Ai, adeu enamorada, ai, adeu terra de l'aigua, adeu a la Casa Blanca, adeu tombes dels amics, ai, adeu ràpida meua, Benifallet al Canà, Aldover, Benifassà, Vitemila, Fatarella,
Adeu a olivetes fargues, algun dia tornaré, ho faré en un encanteri. Si un ocell es torne i cada cop que ho salude un record m'emportaré, a cada sarpa una oliva i una branca dins del vent. Adeu a olivetes fargues, algun dia tornaré, ho faré en un encanteri. Si un ocell es torne Moltes gràcies Quico el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries. Moltes gràcies també a Carme Balaguer i Josep Garcia per tocar i ballar una peça com el Fandango dels Adeus. Una cançó que sobre la melodia del Fandango tortosí, recollida per l'escriptor Joan Moreira, està inspirada en els fets de l'expulsió dels moriscos des del port dels Alfacs a la Ràpita l'any 1610. Un cant d'enyor perquè mai més ningú hagi d'abandonar la terra on ha nascut. Cal remarcar també que la coreografia va ser creada pel senyor Ramon Balaguer, un dels nostres homenatjats, i va ser ballada per primera vegada al 1971. I d'anyors, encara que d'un altre tipus, en parlarem quan passin els mesos i recordem algunes de les activitats que s'han programat a Tortosa durant la capital de la cultura catalana. Alguns d'ells tan sols han començat a créixer i tindran un recorregut que encara no s'ha escrit. D'altres hauran passat durant el 2021, però que han servit per posar de manifest que a Tortosa de cultura ne podríem parlar moltes hores. I diem cultura en àmbits generals. Parlem de menjar, d'expressió corporal i musical, d'habitar la ciutat i el medi, de creença, de festa, de paraula, d'expressió artística, de treball. Una cultura respectuosa amb el passat i creativa en la forma de respondre el present. Anem a veure algunes de les activitats d'aquest any cultural. I s'amaga dins el port, lo sol surt pel coll de l'alba i s'amaga dins el port. Tothom qui habita esta terra agraeix la seua sort. Enmig de gens i terres unides pel parlar i amor per caminar. Tinc ganes d'escampar per tot arreu, que això és una cançó pels meus veïns. Trobadors i princeses, remeieres, artesans i pelegrins, doctors i mercaders, monges, pagesos, estudiants i mig cosins. Tinc ganes d'escampar-ho a viva veu, que canto una cançó pels meus veïns, que pinten les finestres i els balcons i posen flors tots los matins, que seuen a la taula a fer les paus i arregla el món en 4 dits.
que sempre pugues viure i somiar en una ciutat plena de camins, de ponts i de terrats, de carrers nous, de cases velles i jardins, d'ermites i castells, canals i hortes, d'oliveres i de pins. Que sempre pugues viure i somiar. Ciutat plena de veïns. Arregla el món en 4 mils. Gens i terres unides pel parlar i amor per caminar.
dins al port. Lo sol surt pel coll de l'alba i s'amaga dins al port. Tothom qui habita esta terra agraeix la seua sort. Enmig de gens i terres unides pel parlar, hi ha molt per caminar. Tinc ganes d'escampar per tot arreu, que això és una cançó pels meus veïns, trobadors i princeses, remeieres, artesans i pelegrins, doctors i mercaders, monges, pagesos, estudiants i mig cosins. Tinc ganes d'escampar-ho a viva veu, que canto una cançó pels meus veïns, que pinten les finestres i als balcons i posen flors tots los matins, que seuen a la taula a fer les paus i arreglar el món en 4 dits. Sempre pugues viure i somiar en una ciutat plena de camins, de ponts i de terrats, de carrers nous, de cases velles i jardins, d'ermites i castells, canals i hortes, d'oliveres i de pins. Que sempre pugues viure i somiar ciutat plena de camins, i un vent que tot se ho emporta, i un riu que és ànima i cor. Tothom que habita esta terra agraeix la seua sort. Enmig de gens i terres unides pel parlar, hi ha molt per caminar. Enhorabona. I en aquestes dues actuacions arribem al final de l'acte. Hem vist el Cor La Vinota interpretant la cançó Joyful i no podia faltar, com no, l'himne de la capital de la cultura catalana 2021, composat pel músic tortosí Artur Gall a principis d'any. Gràcies als músics, als representants també que han estat aquí de les corals Vent de Dalt, Cantaires de l'Ebre, l'Orfeó Tortosí, l'Escola Arts, el Cor Tiracae, Aula de Músics de la Terra, La Vinota i el Cor Flúmine. I també als xiquets i xiquetes de l'Escola de Remolins, l'Escola de Ferreries, Elies Mangraner i a l'Escola Sagrada Família que avui han participat. Fort l'aplaudiment per tots ells. I és que avui aquest acte relleu de la capital de la cultura catalana és un punt i seguit, com ja diem, perquè és l'inici d'un nou camí, el camí per portar la cultura tortosina cap al futur.
Gràcies. Ja l'heu sentit. Vine, acompanya'm. Vine cap aquí. Vine nosaltres aquí. Aquí tenim el futur. Com ja mos ha dit, aquí acabem. Moltes gràcies a tothom i molta cultura per a tots. Gràcies.